Bona tarda a tothom. Em sembla que tinc... Em sembla que tinc una veu prou clara i forta perquè la sentin els mitjans i que per tant la senti tothom. Som bona gent que fa allò que li dicta la seva consciència, al servei de la gent d'aquest país. I aquells que ens intervenen i ens ataquen no poden dir el mateix. Cridem a la serenitat i a la calma, però també a la fermesa i a la persistència en defensa de les institucions d'aquest país, perquè són les nostres institucions les que vetllen pels drets dels nostres ciutadans. I per tant, tinguem tots clar que només el poble salva el poble i que el futur d'aquest país està en les mans de tots nosaltres, de tots vosaltres, i estem segurs que ens acompanyarem els uns als altres per fer triomfar la veritat, la llibertat i la democràcia.